50 dels millors cuiners i cuineres del país i de la comarca s'han reunit sota la cúpula del Museu Dalí de Figueres per celebrar els 50 anys del Motel Empordà. Ferran Adrià, Joan Roca i Carme Ruscallet, entre molts altres, han fet costat a Jaume Subirós, continuador de la tasca de Josep Mercader, que va inaugurar el motel l'any 1961. Tots n'han destacat uns valors on es repeteixen paraules com innovació, qualitat, respecte i efecte. Bueno, el motel, el Mercader i el Subirós són una part de la història d'aquest país, no solament de la cuina, de la història cultural, no, de la cultura. I jo crec que és molt maco un dia com avui, sobretot un símbol de respecte per les generacions posteriors. No estem tots aquí, estan tots els cuiners d'aquest país, com un signe de respecte, no? de respectar molt el treball d'abans. No? Jo crec que aquest país és molt important, el respecte que tenim per la gent que ha fet coses. El Mercader va ser un personatge molt important perquè va davantar una mica el temps. Va ser el primer, va fer allò, coses modernes dintre del recetari tradicional català. No? Va ser allò vanguardia en el seu temps, no? Que ara estem parlant, molt curiós, no estem parlant molt de com el joc tradicional, no, escolta'm, que no és així. O sigui, el Mercader va fer un girat de crema catalana, que allò era vanguardia en el seu temps, no? De vegades és molt més pròxim a nosaltres del que ja en pugui pensar. La va, clar, estem parlant amb 40 anys de diferència, no? Bueno, ha tingut diferents fases, no?, dins de la importància històrica. Sobretot l'època en què va iniciar una miqueta la seva trajectòria i els anys en què hi va haver aquesta connexió entre la Nouvelle Cuisine francesa i la revolució gastronòmica a Catalunya, que es va anar gestant a poc a poc, i que ell va ser una miqueta aquest pont, no? Precisament avui doncs, parlàvem amb companys de feina i ens hem posat fins i tot a la pell en un moment doncs, enrere que semblava que el plat havia de ser molt ple, no ara que anem a buscar doncs, el ple i sabem que la mida ha de ser més justa, precisament perquè també ja ens ho aconsella la salut, dedicar-se a la qualitat, no? I trencar llances, i posar idees a la taula, i tenir l'atreviment de posar a taula una espina fregida o una manida freda de faves quan aquest país sempre les havien menjades calentes. Tots aquests missatges que es recullen en el temps, que es traslladen i que inspiren les noves generacions, el moment que una persona és valenta, que hi creu i que amb il·lusió s'hi posa, és digne precisament d'aquest homenatge. Bé, el Motel, com és sabut, doncs és el bressol de la cuina catalana contemporània, per tant és un motiu d'orgull immens que hagi estat des de Figueres que haguem fet una contribució decisiva al que és la modernització de la cuina catalana. No? Els països tenen una llengua, tenen un dret, tenen una història, també tenen una cuina. No? I aquí doncs, avui doncs, hi haurà una festa al voltant d'aquesta cuina, tan rabiosament moderna, però alhora tan i tan tradicional, no? Tan de casa. L'actual director del Motel ha qualificat la celebració com una festa de la cuina catalana i ha explicat que el secret de l'establiment és la constància de les coses ben fetes. Home, aquest dia pel Motel és molt important perquè és un recorregut molt llarg, de 50 anys, però també molt curt, no? Jo crec que és un dia de festa de la cuina catalana, perquè a més hem reunit grans personatges de la cuina que no solament a Catalunya són reconeixibles, són reconeguts a tot el món. Jo sé, per exemple, que farà ja d'aquí 4 dies s'anirà al Perú i s'ha rebut com honors de cap d'estat, no? Vull dir, aquesta dimensió. Jo crec que més que la festa del Motel és la festa de Figueres, de la vila, que arribem a un punt de cuina, de gastronomia, per celebrar a tots de Figueres. Per això han vingut tothom. Secret, no n'hi ha, és el camí de cada dia, la simplicitat, el seguiment diari, la parsimònia, la freqüència de fer les coses ben fetes, no? Jo dic sempre una frase que m'agrada sempre molt i la repeteixo a tots els col·laboradors meus i els dic, petits detalls, grans conseqüències. Llavors, aquests petits detalls, grans conseqüències són els que valen per formar part d'una vida de 50 anys. L'acte també ha servit per presentar el llibre Històries del Motel de Miquel Berga i ha comptat amb una xerrada del crític gastronòmic nord-americà Coleman Andrews, autor del llibre La cuina catalana, el darrer secret culinari d'Europa. A finals dels 80, Coleman va quedar impressionat per l'olor del sofregit i la picada del Motel. Tots els assistents han participat d'un aperitiu i han brindat pel futur d'aquest establiment, considerat per molts bressol de la cuina catalana moderna.